Nosaltres lamentem el tipus d'explicacions per enèsima vegada que s'han donat entorn del fet del finançament irregular i legal de Convergència. Pensem que venen tard, també ens hagués agradat sentir-les abans, com vam expressar a la Junta de Portaveus, i pensem que venen bàsicament a tancar files entorn del jo no sabia res, això no té res a veure amb mi, que és gairebé una qüestió, que s'eleva gairebé una qüestió metafísica quan parlem de la relació, evidentment, Convergència, PDeCAT, etc. Senyora Aragonès, vostè parla de compromís i transparència i bon govern, que tenen un compromís inequívoc. Jo em sumo al recordatori de que tant l'auditoria com el ple extraordinari com les peticions han sigut fetes i de forma reiterada bàsicament per l'oposició, tot i que entenc que no ha d'haver-hi cap, diguéssim, no hauria d'haver-hi cap problema en donar explicacions, o almenys jo, si estigués a govern, correria a donar-les per tal de distanciar-me, com pretenen fer avui o com van anunciar que farien fa dos dies, que la llança amb Convergència. Vostès també diuen, vostè ha dit, que defensa el bon fer de l'Ajuntament en l'enèsim intent de confondre l'Ajuntament amb partit i equip de govern, amb ciutat i tot un revolutum que no ve a ser real i no ve a ser verídic amb la realitat. L'Ajuntament, nosaltres també defensem el bon fer dels treballadors, de les persones que fan cada dia feina en aquest Ajuntament i de la institució en si. Aquí qui va obrar malament són els corruptes i els corruptors. Com deia el Pere Soler, estic d'acord que també s'hauria de canviar la legalitat per començar a perseguir aquells que corrompen, no? Els que reben i els que donen. Per tant, les empreses com a part, com a actor primordial. Diuen que l'equip de govern no comparteix aquesta pràctica i en el moment en què va ser requerit va col·laborar amb la justícia. És una obligació, per descomptat, que no, diguéssim, no és una qüestió que assumi punts per si mateixa, sinó que és una obligació que tenen com a equip de govern i com a ajuntament. Repeteixen que salvaguarden el nom de cap treballador hagi estat investigat, imputat, etcètera, etcètera. Clar, clar, i és que aquí està la incògnita. Per això parlem de sistema i sistematitzat, perquè segurament la persona, l'home o dona X, mai o molt difícilment podrem descobrir qui va ser que va facilitar. Però per descomptat nosaltres no sembrem cap ombra de dubte que no faci falta sobre els treballadors. Tenim, de fet, plena confiança en que els treballadors fan bé la seva feina i tenen la vocació de servei públic molt clara. Diuen que tota la informació ha estat compartida amb els grups de l'oposició. Sí, a requeriment nostre, evidentment. Nosaltres pensàvem que avui hi haurien explicacions polítiques i que hi haurien explicacions ètiques. Vam fer un ple extraordinari en el que ens va deixar exactament 8 minuts per intervenir, per explicar tota la casuística i tot l'històric del cas Palau, i en què li vam fer preguntes molt concretes. Han fet vostès, PDeCAT, mesures concretes de correcció pel finançament irregular i legal? Han canviat... Poden dir que no tenen avui dia cap tipus de vincle amb fundacions que rebin donacions d'empreses? Què tenen a dir sobre el fet que empreses que eren expertes en l'evasió fiscal, en SICAPs, en paradisos fiscals, donguessin diners al seu partit? Què els sembla que es donguessin diners, fessin donacions d'empreses que eren capdavanteres en termes de joc quan s'estava negociant la llei del joc? No els sembla que tenen tota una sèrie d'explicacions polítiques i ètiques a donar i a fer? No els sembla que cal una reflexió sobre per què els partits que tenen una vocació, tenen un control i un poder públic de contractació reben diners de privats? No els sembla que fa falta començar a carar aquesta situació d'una vegada? Perquè la justícia és lenta, ja ho sabem, molt sovint, i en el cas Palau, que ha sigut un paradigma del que és la corrupció, l'especulació, la cobdícia política i el finançament irregular, ha sigut paradigmàtic de la lentitud. 9 anys i persones que han mort i ja no han pogut anar ni a declarar i que haguessin pogut aportar llum i destrucció de proves incloses. El cas Palau ha sigut no només d'una lentitud, diguéssim, que ha clamat al cel, sinó d'una... pesadesa com a instrucció que ha clamat també al cel. Ha fet falta que les acusacions populars no defallissin en la seva empresa de posar efectivament els responsables a la banqueta. I els responsables no és ni l'Ajuntament, ni els treballadors d'aquesta casa, ni molt menys la ciutat. Senyora Agonès, els responsables són el seu partit. I nosaltres ens agradaria que s'acceptessin les responsabilitats d'una vegada, perquè per acció o per omissió vostès eren responsables en aquell moment. No acceptem la teoria de l'home sol, perquè no és vàlida, perquè no s'entén, perquè en el sentit comú de la gent és impossible que un home sol operi al marge de tot un partit
i aconsegueixi tramar una ordir una trama tan perfeccionada d'extracció de recursos públics i cobrament de comissions. Una trama sistematitzada i sistèmica de pagaments. Ens hagués agradat menys passivitat i arguments legalistes durant tot aquest temps i més remoure cel i terra per descobrir qui era aquest home, aquesta dona X, del seu govern, d'aquest mateix ajuntament, del seu partit. Ens hagués agradat que s'haguessin posat del nostre cantó i ens haguessin posat a aixecar catifes com uns bojos fins a trobar els responsables i les responsables d'això. Perquè ara em sembla que és fer-ho malament i tard. Hem sentit alguns eufemismes de fer ciutat que financia, etcètera, etcètera. Nosaltres ens agrada parlar precisament en els termes que ens ocupen, una extracció de recursos públics, uns diners que pertanyien a la ciutat i que d'alguna manera o una altra, mai sabrem la quantia exacta, van acabar en butxaques privades i en butxaques del seu partit. I què permet això? Doncs permet tenir un banc de recursos que permet fer campanyes omnipresents a tot arreu, que permet tenir think tanks doncs, que generen idees, que permet tenir una sèrie de recursos que fa que després els partits doncs, guanyin eleccions. Per tant, és un trencament de les normes de joc absolutament inadmissible. Volem explicacions ètiques, volem reflexions entorn d'aquest finançament, volem explicacions polítiques i volem depurar les responsabilitats totes i cadascuna d'elles. A vegades a nosaltres ens diuen que som polítics i ens grinyola quan ens diuen que som polítics i segurament és per la percepció que té el conjunt de la gent dels polítics, no? que mai no accepten quan s'equivoquen, que quan passen coses greus desvien l'atenció, que quan a més es demostra que tenen responsabilitat hi ha una certa impunitat que campa, i això és un sentit molt generalitzat del conjunt de la gent. Vostè ha fet puntual, tres tresorers imputats, cas Treball, 3%, cas Palau. El jutge parlava d'aquest cas com una organització criminal. És a dir, no, ja ho sé que vostè no és la responsable directa d'això. El que passa que jo penso que estem brindant l'enèsima oportunitat perduda d'haurada que vostès donguessin explicacions polítiques i ètiques i diguessin, miri, no ens sembla bé. Vostè parlava de situar els fets en el temps. Sí, situem-los. El 2009 esclata el cas Palau i del 2009 al 2012 Convergència es dedica a perfeccionar el sistema de donacions del partit a les fundacions. Clar, diuen que el partit ja no rep donacions. Clar, és que ara està prohibit. Ara segurament es fa via fundació i per això els hi preguntava, han efectivament trencat tots els vincles amb fundacions que reben diners d'entitats privades? Poden això afirmar que el seu partit i l'antiga Convergència no tenen absolutament cap tipus de vincle amb fundacions que rebin diners d'entitats privades, d'empreses que es presenten en partits públics, en partits no, en concursos públics? És una oportunitat perduda. Per nosaltres és l'última que brindem. Jo crec que si nosaltres ens hagués passat una cosa d'aquestes circumstàncies estaríem molt afligits, segurament com entenc que vostès estan, però també intentaríem córrer a donar exemple del que entenem que és la responsabilitat col·lectiva de quan les coses no es fan bé al lloc on un pertany. I quan vostè ens diu que cap explicació no ens satisfà, és clar que no ens satisfà, és que ens falta la persona X. És que ens falta una persona en tot això. Bueno, però és que vostè hauria d'estar tan insatisfeta, tan agreujada i tan seriosa com estem nosaltres, perquè és molt greu. Hi ha una persona que potser hi treballava, potser encara hi és, o potser era un representant polític i que potser encara hi és i que no sabem qui és, que era qui facilitava aquest tipus de coses. I vostès ens deien, és que potser no és ni del partit, és que potser és una persona que va a la seva. Escolti, no li donem molta validesa a això, però no ho sabem. Per tant, hem d'estar preocupats encara. Nosaltres ho estem. Diu, vostès no poden afirmar precisament per aquest fet, ni podem afirmar ni podem desmentir quines són les responsabilitats. No ens veiem en cor perquè no tenim eines ni segurament la informació suficient i segurament mai no la podrem tenir. L'última cosa que recordo de l'auditoria aquella perquè la vam preparar amb l'auditoria que s'ha de fer, que encara no s'ha licitat, segurament no arribarà en aquest mandat, perquè aquestes coses són lentes, són difícils, esperem que sí, i tant de bo tinguéssim la informació abans del maig del 2019, però molt em temo, i amb els temps que comencem a conèixer ja de l'administració, i d'aquesta administració en concret, que no arribarà per quan la necessitem.
d'aquell dia, del ple extraordinari, vostè només ens va dir que érem oportunistes, ens va dir que érem oportunistes i ens va dir que no fos que volguéssim generar més despesa en un ple extraordinari de les dietes. Es va atrevir a dir-nos això. A mi és una cosa que em va fer molt mal. La va dir en junta de portaveus, no la va dir aquí l'acte, i em va fer molt i molt i molt de mal, perquè sap perfectament que nosaltres som tan institució, som tan ajuntament i som tan ciutat com vostè. I ens agradaria que estigués una mica en els paràmetres de preocupació i d'afligiment que avui tenim.